sento. El pensament de cop s'ha tornat borni. Voldria veure't al meu costat. Ploraré a sota la lluna i trucaré amb qualsevol excusa. A dins el cor hi duc un veritable calidoscopi de colors. I la lluna ens va guiar per aquest camí. Milers de cops al nostre passat. Pluja d'estels acluca l'ull i compta, revelarà quin destí m'espera.